fem, si coneixeu Antoni Rodríguez, el director de la 25a Olimpiada, avui fem l'examen final de l'assignatura Llenguatge i Pràctica Musical. Gràcies al bon veïnatge que tenim amb el Caixa Fòrum, aquesta actuació, així com les altres dues han estat a l'Institut del Petit Teatre, aquesta actuació la tenim en un auditori magnífic que és aquest auditori del Caixa Fòrum. Simplement és un examen, però tal com diu la normativa, aquest examen d'aquesta assignatura ha de ser en públic. Per tant, ha de ser una actuació aconseguir engrescar aquests alumnes, aquestes alumnes, per fer aquest tall real pel que pot ser la seva vida professional en un futur. M'agraeixo també als serveis tècnics, Focus, que ens estan ajudant molt en aquesta posada de escena en poc temps i, sobretot, el que avui... Filla meva, tot el que és bo s'acaba. Potser en això ma mare té raó. Matinar, haver-te d'arreglar de pressa i corrents. Suportar aquells pesats de classe. Amb una mica de son ja hauran parlat i no estaran contínuament parlant del mateix. Que si ja has provat això? O aquesta tia és una estreta. O no ho has fet alguna nota? Una mente i una sí. Però potser no estan tantes que siguin nosaltres. Mentre que m'he mirat aquest ja no és el cos d'una nena. Però és que són tan vulgars que si ho dissimuléssim una miqueta no quedarien tantes a l'altra. Recordo el Rubén, a la Blanes aquest estiu. Assajàvem arran de mar i ens explicàvem els nostres projectes. Ell vol ser actor, però no un actor d'aquests que fa sucat en fàl·lic, que es dediquen a fer anuncis i aprofita la seva fama per guanyar diners i diners i diners. No, ell vol ser un actor solidari. Escolta, home, en les seves prestades. Un catalitzador de la nova ètica del segle XXI. És que té un somriure tan bonic. Ei, Dani, què passa? Quedem al banc davant de l'Insti? Val, vinga, adéu. Fins ara. Uau, quines ganes tinc de tornar a veure els col·legues. M'he passat tot l'estiu corrent a la cafeteria dels Fustiets. Quin pal! Total, per 4 duros. Però bé, la pasta no és el que importa. Es tracta de poder assumir els compromisos, d'afrontar nous reptes, de guanyar-nos la vida per nosaltres mateixos i, sobretot, de fer allò que realment vols. Quan els explico als meus col·legues que a Blanes em vaig enrotllar amb la Maria de Suara, un bon dia, mentre estava servint els cafès de torn, estava allà a la terrassa, esperant que la tanguessin. Portava un vestit de cara lleugera, que quan bufava el vent, deixava veure el començament de la cuixa i l'escot semblava obrir-se una mica més. Em vaig dir, Rubén, has de ser capaç d'assumir els compromisos. Quina tia! Per les tardes, estaves jugant a l'amic. Però les nits passàvem a l'acció. I jo que em pensava que ho havia provat tot,
del veritable coneixement del món contemporani. Museu Vivent és una ciutat plena de joies arquitectòniques, entre les que destaquen la Mesquita Blava, la Basílica de Santa Maria i el Palau de Capi. Carai, Maria! D'això se'n diu síndrome d'abstinència. Tant que em llibro jo d'immensa verdor de la costa irlandesa. Quin paisatge tan meravellós. Hem estat tan desenvolupant i jo. A mi em passa el mateix. A Turquia hi havia uns paisatges. A Holanda, Para
Ostres, nano, quina marxa hi ha per la costa. Vaig conèixer una penya tot el dia. Una passada. Aleshores, costarà adaptar-te als meus horaris. No. Sí! Des que he entrat a primera hora, que només penso en el divendres. Què us sembla? Anirem a la discoteca de sempre? No, jo proposo canviar, innovar, reinventar-nos. Si ens obrim cap al món, no em dic que hi ha unes estrangeres. Aquestes són les millors. Te'n vas amb elles i al cap d'un temps, foten al camp, no t'has de preocupar de res. Per cert, us heu fixat en les companyes de classe? Sí, ens han ajuntat amb les de Porta. Ai, que bona, que marc està repartit al món. Tanta gent s'engana que aquí no paren de créixer. Per cert, la que serà? Sí, és la Maria. Maria? Rubén? Maria! Rubén! Ei, què passa, Maria? Rubén, estàs bé? No t'ho hem estrany? Estrany jo? El que és estrany és veure't amb roba. Sensible, romàntic, intel·ligent. Veu, i jo què? M'he arribat a pensar que tu tenies una vocació diferent a la dels altres? Cadascú la té com la té. Ricard, no poden ser tan malparlats, taixats, obsessionats. Mira, si parlen de romàntiques, simpàtiques, llunàtiques. També som amoroses, fantasioses, carinyoses. Fins altres especials, lleials, rivals. Bon dia a tots i totes. Espero que hagueu aprofitat l'estiu, perquè ens espera un curs complex i exigent. Per començar aquest primer dia de classe, vull que reflexionem plegats i que em contesteu a la següent pregunta. Per què serveix la llengua? Profe, no creus que és massa d'hora per parlar d'aquests temes? Estaràs d'acord amb mi que per segons quines coses, qualsevol hora és bona, em sembla. Sí. Jo crec que la llengua serveix per parlar. Carai, noi, ja s'ha arribat tan sol fins aquí? Serveix per comunicar. D'acord. I què vol dir comunicar? Doncs que no t'agafin el telèfon. Tu has pensat que tarda. No comunicaries mai. Jo tinc a pensar que comunicar té a veure amb transmetre un missatge a algú altre? Això està millor. Així doncs, sabem que la llengua, a través d'un sistema interpretable de determinats codis que anomenem llenguatge, serveix per transmetre missatges a un receptor. No et distreguis. A mi? Sí, No, no per res. però encara en vull més.
quins diferents tipus de missatges podem transmetre a través de la llengua. Podem demanar un cafè. Podem insultar. Dir el que pensem de determinades persones. Això, insultar. Podem dir que l'estimes, que vols ser de culte, solidari, humà, encara que no sigui veritat, oi? Està bé, anem per bon camí. Per tant, segons el que dieu, mitjançant les paraules podem transmetre qualsevol tipus d'informació, de pensament, de sentiment. No hi estic d'acord. Hi ha coses que no es poden expressar en paraules. Per exemple, Ho dic, tens la paraula. quan estàs amb una tia i després de fer-te un bany també, doncs... tu ja m'entens. No es pot escriure en paraules. Estem arribant al quid de la qüestió. Tal com diu el Dani, hi ha emocions, sensacions, que per la seva força, per la seva profunditat, perquè ens commouen de dalt a baix, són difícils d'expressar en paraules. És per això que us vull parlar d'una gent que ens ajuda a viure millor, a expressar allò que sentim, però que no sabem com dir, a projectar a través del seu art el nostre interior. Els poetes. Ostres, quin Pau, jo que pensava que parlava del heavy metal. Digues. Podria fer un exemple, sisplau? Amb molt de gust. A l'aigua ens abracem. El puny escaurat. La roba sumptuosa que en jo tocar es fa més plena encara. M'hi encavalco. Fuig entre coixet. Fuig un altre cop per jalla amorosa, flonja i ardent. Així que surt del bany, regalimosa. Les agulles d'aigua que li queden pel cos a la bonança són crits d'amor. Aleshores parlem amb l'ajut de metàfores. Com dir, si no, l'accés d'aire calent que brusa el pit, el segament de cames o genolls, o el cor que se'm desboca quan la miro, dreta o giment. T'adoro fins l'esquelet.
encara que tens un paper. Però nosaltres, com que sabem allà, vinga per les polles. I aquí no sabeu que s'ha trobat la medalla. Encara de que mereixeu, però ben més segur que no ho sabem. On són els músics? Pots comptar, currant-se davant de l'institut. Què dius, tia? Últimament a les clares de Castori. No puc suportar que critiqueu a tothom per l'esquena. És una baixa, els dos molt adornats. Millor, així estarem tranquil·les. Heu vist el Valentí tot el dia amb la guitarreta? Ja se li podia parar una corda. I l'Adrià sempre ha de fer l'última nota amb el saxo. L'altre dia una mica més i perdés. Bé, atenció a tots. Més que en 2 setmanes que l'actuació que s'apori vindrà a posar el Ei, no us perdoneu. La reunió ha entrat a dins i s'han colat. I? Jo que hi ha els instruments, perquè un pare m'agradava. I Bernat què diu? El Bernat és a baix, parlant amb el director. Diuen que posaran una denúncia als Mossos i el més segur és que està ajudant a l'actuació. Què? I tot el que hem estudiat? Ho recito a casa pel dia de Nadal o què? Ai, pobra noia, ara que s'hauria après. Vida, per què ets tan injusta? Ei, i nosaltres què? Fem tots els trimestres, les coreografies, parlem. Ei, calmeu-vos! Això no pot acabar així. Hem de sobreposar-nos, buscar una solució. Què vols fer? No hauré programa millor. La caixa de globus estan sense membranes. Els saxos del Nil i l'Adrià, amb la meitat dels mecanismes trencats. Les elèctriques destrossades, que no he produït ni ho explico. Oi que s'ha passat aquí a l'institut? Doncs que ens ho paguin. Home, clar, hem d'exigir al director uns instruments nous. I si no, mira tu, haver tancat les finestres. Helena, no t'ho creus ni tu. Si ens hem d'esperar a que ens ho paguin, ja ens hi podem posar feina. Aquí et donen la carpeteta verda, principi de curs i gràcies. Ei, per què no fem una recolecta? Potser entre totes les famílies podem aconseguir prou pasta. Però de quant diners estem parlant? De massa. Si ens ajuntes nosaltres tots els calés, ho tenim clar. Ei, i per què la pasta és la solució? No recordeu aquella superfesta que vam muntar en acabar l'ESO per 4 duros? Ai, sí, va ser tan bonica, amb tots aquells globus de colors, el confeti, la música a tota pastilla. El germà gran de l'Olivia era tan... Malla d'or. La Maria té raó. En la societat actual, els poders fàctics ens manipulen per fer-nos creure que amb només amb els diners es pot aconseguir l'èxit. I no és així. Hem de demostrar que hi ha altres maneres d'aconseguir-ho. Amb solidaritat, creativitat, lluita i enginy. Però tu qui ets? El Rubén o el president d'una ONG? Calla. Nadie canvia, perquè això crec que us necessitem a tots. I si ens demanen els instruments? Ah, sí? Doncs no sé com. Jo no tinc ni idea de com està fet un saxo. A internet ja va ser. I Adrià i el Nil, bé que ho deuen saber. Músics, deixeu aquí els instruments i aneu a baixar pels altres. Noies, entreu a internet i busqueu tota la informació necessària. Dani, el teu germà no tenia una botiga d'instruments musicals? Arrasada. El tu com ja tens tot arrasada. Ja tardes! Aquests instruments podrien ser... fantàstics! Harmònic! Econòmic!
sense personalitat adient per arreglar aquest tipus de problemes. Ui, en això tens raó. Cadascú la té com la té. No t'ho prenguis així. Jo només, quan estàs amb els col·legues, ja se sap, no és tan estrany. Estrany, estrany, estrany. Que no te n'adones que estrany és voler pensar. D'acord, m'he comportat com un idiota insensible i maleducat. Només? Però tu em coneixes. Jo sóc... Tu ets... Mira, ens has connectat a baix. una persona. Què? Músics, m'ajudeu?
Ves, no has estat mal. Ei, nois, on són els músics? Ara puja. Això és coordinació, perquè en alguns moments del ball, clar que s'han 4 hores a la setmana, què vols? I el guió, has agafat una